L'alcaldessa de Llançà, Núria Escarpenter, ha subratllat la importància de la visita de la directora dels Serveis Territorials d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural a Girona, Elisabet Sánchez, i del secretari general a la Casa del Mar de Llançà. Aquest enclavament es consolida com un punt neuràlgic per a nous serveis públics i projectes destinats a realçar la riquesa del món marítim i la identitat pesquera dels llançanencs i les llançanenques. Bé, doncs aquesta visita per nosaltres avui era molt important, perquè de fet, com ja hem anat explicant doncs, aquests darrers mesos, el fet que tinguem aquesta fantàstica ja doncs, Casa del Mar a la disposició dels llançanencs i llançanenques, ara ens obliga, sí o sí, a tirar endavant doncs, aquest projecte que sempre hem explicat, l'oficina de turisme, nous serveis públics, i per fi tenir aquesta sala polivalent doncs, que ens permeti, entre moltes altres coses, començar a potenciar doncs, tot el que és el món marítim, el món pesquer, per donar així doncs, molta importància i tota la rellevància del món al món marítim. La visita del secretari general i de la directora territorial ha posat de manifest el compromís de la Generalitat amb aquest projecte essencial per preservar la història marítima de la localitat. La importància de captar fons per dur a terme les fases planificades ha estat el tema central de la trobada, amb l'esperança de poder iniciar algunes d'aquestes etapes aquest proper estiu. L'emplaçament parla per si sol, és una infraestructura doncs, que està molt ben situada, que diu molt amb allò que pretenem fer. Repeteixo, oficina de turisme, aquesta sala polivalent en la qual es podrà explicar, es podrà fer tastets, es podrà fer conferències, la pròpia cofradia i tota la gent de mar en podran fer ús, i el propi emplaçament de la infraestructura doncs, és fantàstica. Per tant, han vist molt clar que és un encert el que l'Ajuntament en aquest cas vol tirar endavant. Amb l'emplaçament estratègic de la Casa del Mar, l'Ajuntament de Llançà espera crear un centre dinàmic que fomenti la cultura marítima amb l'objectiu de posicionar la localitat com a referent en aquest àmbit. Ara Llançà espera que la Casa del Mar esdevingui novament un orgull per a tots els habitants de la localitat.